sentit de segons. Primer faran un torn per recitar poemes d'autors coneguts de la literatura catalana i després recitaran un poema que s'han inventat ells mateixos. Així que començam. Els llibres. Els reflectats són els prestatges. Semblen soldats o personatges tots enrampats. Si algú em pren, veuràs que són una altra cosa. Dintre la mà serà un món que es veurà. La paraula bonica. Una paraula bonica viu desitjant ser trobada, per qui cerqui un glaç de sang, i amorosament la bronquit se l'emporta gravada al diccionari del cor. Cada llibre té un secret desplaçat de blanc i negre. Tot allò que et diu a tu, un altre no ho pot entendre. Sent que es tanca els teus dits i creu que l'acarícies i que el preu del teu cos vol dir que llatí l'estimes. Tot allò que et donarà no ocupa lloc ni pesa. T'obligarà a contra el fred d'ignorància i tristesa. Amb els llibres per amics no et portarà companyia. Cada pàgina pot ser un estat que es fa la guia. En sortir un llibre llegirem tot. La rosa. Jo vendria en un poc una rosa de 100 fulles d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. A l'abril la colliré, ai, la rosa de 100 fulles, i a Sant Jordi la duré. Cavaller de Catalunya, d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. Passeu, entreu, és casa vostra, casa de tots. Portes obertes i camins per traçar, tresors amagats, saviesa grapats. Màgia de llopes amb pa de moró, llum per als xicats i per grans inquiets. Passeu, entreu, tot un món us està esperant. Els poemes. No, espera. Els poemes. A l'ombra dels mars deien els poemes. Són el revers del nord, són la vida nevada, són anats dels braços d'una fava, són somiats, són volats, són valles terunes, són remors, són cançons, són flaire i olor, són gotes comptables de cor. Sant Jordi i la princesa. Una princesa plora a la vora d'una cova perquè l'ha espantat un drac porcarat. Pel cel ve volant, amb un cavall blanc, d'or i un cavaller que lluita molt bé. El drac que és de pega deixa la princesa que havia espantat en la boca encesa. El drac hi cull una rosa i la princesa ja no plora.
Josep Corologramos, conosat clarament. L'eriçó rodó, que per avall un raspall. L'eriçó té color, no s'apaï, s'esparell. L'eriçó no té por, un del gat l'ha punxat. Mosques i mosquits de la natura i gent es procura una bèstia per cada molèstia. Si les fas que tenen com les mosques i els mosquits que treballen de nit. L'escaravan pel carà, com s'amaga, l'escaravan pel carà, com s'amaga, no sé el forat. La sargantana s'enfila per a damunt. Les mosques se mengen el munt i els mosquits una pila. L'ocell. Una dama belga amb vestit mudat s'arrossega per damunt del plat. La lluna tan blanca, sombra de paper, de cara de pelo i rossigos fets. Enllà de la fosca, com en xumerers, la lluna ja plora damunt del carrer. L'estiu. A l'estiu un sol viu, fa dibuixos sobre el riu. A l'estiu la perdiu xiula i canta dins el niu. A l'estiu en Feliu que se mostra mentre s'escriu. Poesia de la primavera. Al jardí jo m'entraré i flors jo colliré. Si vols veure ocell volar, ves pel maig a la muntanya. Si vols veure ocell volar, ves pel maig coronar. Allí canten el rossinyol i canta la guatlla, també hi canta. La cadernera també hi canta. La puput en els temps de primavera. La primavera. Et diré un secret molt fi. La primavera és aquí. Ha cantat una cançó i ha florit el teu balcó. L'hivern, ja arriba l'hivern, tot el va vestit de neu, de glaç, de boira i de nit. Aixeca les flors, el fred fa venir. El nas m'ha pintat de color de vi. Jo tampoc d'abric, me'l vent tapar. No vull esmofar, no vull constipar. La tempesta, un quina part, sec, un empatat, sortit totes nubes amb patat. On és el vent que el sentin el vent? En xula tantes sabes, en xula per el carrer, en xula la noia que els seus secrets fa possibles, es tira dels cavalls, però quan engega el sentin el boig. Ja ve la primavera, rossinyoles cantó, les playes fan obertes, boniu i oloró, corre una rosa mig d'esclosa, un clavel que no és de bé, la violeta petita, la túlpia cap de pipa, boniu i oloró.
La tardor, els arbres es muden de roig i de groc, les fulles tremolen sota un sol de foc, el vent els fa caure, els aduu fins a port, surt de casa i trepitja l'esport, les mosques s'amaguen l'hivern a prop, les flors espantades es tanquen de cop. Les bombolles, mira que bombolles, que tenc un tesor, ple d'aigua i sabó. Mira com volien i brillen el sol, i tot de tornassol. Si la més bonica prou d'agafar, es pon a la mà. Si et quedes endut, o has bufat o has somiat. Quin color té l'alegria? Jo diria el de taronja madura, el de ginesta florida, el de rosella blanc, amb color fresca d'espígol, de fàbrica i cabells dobles, i buscant la seva tenda, de raig de brot de menta i roman sucre cremat. L'avió vola, vola, sense por, agafa la recorça vi, quan travessa el núvol fi, fa soroll d'alt i fort, mentre vola cap al nord. El sol és tort i vestit i no xerma Podries. Si haguessis nascut en una altra terra, podries parlar, podries ser un altre país, fora casa teva, diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera més bona, potser més dolenta, tindries més sort, potser més pega, tindries amics i jocs d'altra mena. Duries vestit de sac o de seda, sabates de pell o d'escarpardanya. Aniries nu perdut per la selva, podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletra, podries menjar coses llamineres, o només crostons eixuts de pa negre. Podries, i per tot això pensar que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. La patata, la lluna és blava, el sol és roig i m'he fet una casa justament de sense tu saber on cada vent per la porta blava dels meus pensaments. La pilota. Soc una llamina lleugera, redona com una cirera, salta, bota i rebota, fent una gran carrera, arriba llum que la guerra. La mà és bonica i agradable i té molts peixos de color, de bombolles i corals en té per tot. Si t'hi fiques veuràs un món preciós.